Igualada Comerç ha organitzat aquest passat dissabte una nova edició de la botiga al carrer, que tornava a ser molt especial per la incertesa de les restriccions. Anualment se celebra aquesta activitat comercial el primer dissabte del mes de març, donant cloenda a les rebaixes. Per les circumstàncies de la pandèmia s'ha hagut de passar el tercer cap de setmana d'aquest mes i per això suposava un hàndicap. La valoració final que es fa és molt positiva, en primer lloc pel fet de poder-se organitzar, donat que fins la darrera setmana no es va tenir coneixement de l'autorització. També pel fet de ser el primer dissabte que el comerç podia obrir després de setmanes de tancament. I la molt bona resposta de la ciutadania que va participar durant tota la jornada. La botiga al carrer es va organitzar seguint els protocols establerts per Igualada Comerç, supervisats pel Procicat. Es va perimetrar tota la zona de les carpes del passeig Verdaguer, a més de facilitar gel per rentar-se les mans, cartells indicadors i el suport de Protecció Civil i Creu Roja per informar i supervisar que es complissin totes les mesures de seguretat.